Bé, la dialèctica de Plató és un dels temes més complicats d'explicar. En part perquè ni el mateix Plató li dona una explicació unitària i coherent, almenys en un mateix lloc. Perquè, a més, el procés dialèctic està explicat en dos llocs diferents i en dos temps diferents i en dos moviments diferents. El primer lloc seria el llibre setè de la República, que és un fragment que a més és de lectura obligatòria per l'ESPAU. Bé, també està referit en el Fedó i el Fedre. Bé, tots aquests diàlegs són ja diàlegs de maduració de la filosofia de Plató i representen una part del procés dialèctic, la part ascendent. El que passa és que amb el temps, amb el pas dels anys, Plató es va adonar que havia de completar el procés amb una fase descendent. I això està explicat en el Parmènides, que és un diàleg del final de la vida de Plató. Així que bé, doncs, primer hem de considerar la fase ascendent, en la qual fem un recorregut des d'aquest món dels objectes, de les còpies fins al món de les idees. Tenim que les coses imiten a les idees, tenen una semblança amb elles, de manera que el coneixement sensible serveix per estimular el record de les idees que s'han vist en el món de les idees. Llavors, els successius records que les coses ens proporcionen serveixen per anar, diguem-ne, de la multiplicitat dels objectes particulars, dels quals tenim una experiència, a la unitat de la idea, a la unitat del concepte de taula. El concepte de taula representa totes les taules particulars i és únic. Doncs bé, aquí tenim un procés d'anàlisi primer dels diferents objectes particulars i de síntesi, és un procés d'abstracció, de divisió i de composició. Primer agafem les taules particulars i les analitzem per veure quines són les seves parts i les parts comunes a totes són aquelles que serveixen per composar la idea taula d'una manera estable, d'una manera que no canviarà, malgrat tots els canvis que pugui haver en les taules particulars. Llavors, compte que no podem quedar-nos aquí, perquè aquesta part del coneixement de les coses empíriques no és coneixement per a Plató, sinó simplement opinió, que l'opinió és canviant. Llavors, no adquirim coneixement fixant-nos en les aparences, sinó pensant en l'ordre de les idees. És a dir, hem de passar de la multiplicitat de les coses, que era l'obsessió dels pluralistes, a la unitat de la idea. I així veure que és la unitat la que fonamenta la multiplicitat i no al revés. Val? Doncs la manera de fer això tindria una semblança amb el procés socràtic, amb la maièutica, és a dir, que agafaríem els diferents exemples de la idea i en una successió dicotòmica separaríem tot allò que no és essencial, sinó que és accessori, per deixar només la part o les parts que siguin imprescindibles per definir la idea. Bé, amb aquest procediment arribaríem a ascendir fins a les idees més rellevants, que és fins a arribar a la idea de bé, en el sentit que les idees estan situades de manera jeràrquica i a dalt de tot estaria la idea suprema, la idea de bé, en la qual estan encadenades tota la resta d'idees.
Això no es veu en el món de les aparences. Això ja és una qüestió que seria després de passar aquella línia, no, la frontera del món sensible al món intel·ligible, que es pot, diguem-ne, contemplar aquesta necessitat que les idees estiguin jerarquitzades. Bé, aquí cal afegir un parell de qüestions. El, el procediment matemàtic, que entraria, diguem-ne, forma part del coneixement de la dianoia. Bé, el procediment matemàtic és deductiu, és descendent. Doncs no hem de confondre la dialèctica amb el procediment matemàtic. La dialèctica platònica té un moviment diferent, que és ascendent i que no és deductiu. Ara, això no vol dir que les matemàtiques no puguin servir per a entrenament en el pensament. I per això és tan important la geometria diguem-ne, en l'esquema, en el currículum de l'acadèmia, de l'escola que va muntar Plató per ensenyar la seva filosofia. També hem de considerar que la inspiració socràtica en el procés d'anàlisi i síntesi de les idees a partir de les coses particulars també té una inspiració basada en Heràclit, perquè en Heràclit es dona aquesta doble articulació del que és i del que no és. I no podem oblidar que també hi ha certa inspiració en el procediment antilògic dels sofistes. Però compte que Plató se n'adona que no podem convertir el joc de la sofística, el joc del doble llenguatge, en un simple joc de llenguatge, no? En el sentit de que la dialèctica no és una manera de gestionar el llenguatge, de gestionar els discursos, una mena de jugar, no? amb les idees. La dialèctica és un procediment d'ascensió al coneixement. Clar, ell se n'adona que als joves que seguien els sofistes els agradava molt jugar amb els conceptes, no? I els sofistes els ensenyaven a jugar amb el llenguatge. Per això, per a Plató, aquest contacte amb el joc del llenguatge només es pot fer a partir de la maduresa. Els que siguin més grans de 30 anys són els que poden accedir a aquesta part de la dialèctica, perquè si la dialèctica es queda només en un tipus de disputa de raonament formal, allò que es deia el mètode erístic, doncs es queda simplement en això, no? En el que feien els sofistes. Bé, doncs ara passem a la segona fase de la dialèctica. Aquí estem en el moment en què s'ha assolit la idea suprema de bé, s'ha intuït. Recordem que ja ho deia Sòcrates, no podem definir la idea de bé amb el llenguatge, només la podem intuir. Bé, doncs comença el camí de descens que ha de servir per enllaçar la resta de les idees en el que seria una visió sinòptica del món intel·ligible. Diguem-ne que es tracta de classificar les idees, de situar-les en un marc conceptual, en una mena d'armari on estan els calaixos i cadascú és una classe de coses i llavors aquests calaixos estan tots ordenats jeràrquicament des de la idea de bé. Es tracta d'adquirir aquesta habilitat per trobar el lloc que correspon a cada idea en una jerarquia dominada pel bé. Però a més amb la dificultat de que aquestes idees no es poden definir amb paraules, perquè és un llenguatge imperfecte, ni es poden mostrar amb exemples particulars. Així que les idees les
les classes de coses s'han de separar per evitar tota confusió i que sigui una classificació clara i distinta. I compte que aquests dos elements, la claredat i la distinció, són molt importants en el món diguem-ne, de l'epistemologia racionalista. Les idees han de ser clares i distintes perquè puguem classificar les idees en aquesta mena d'armari. Bé, aquí hi ha el problema de que en realitat les idees no són totes clares i distintes i Plató se n'adonarà d'aquesta qüestió. Bé, diguem-ne que per a Plató hi ha tres idees que són molt importants diguem-ne, en aquesta jerarquia, que serien la idea de bellesa, la idea de l'amor i la idea de la mort. Són importants perquè el filòsof ha d'assumir aquestes idees com a estructurals. La bellesa genera amor, és a dir, genera atracció per les idees, en el sentit de que ens ajuda a desprendre'ns de la part sensible i empírica de les coses, no? Per arribar a la bellesa de les idees. I aquesta atracció que genera la idea de bé és el que Plató anomena, o sigui, el que anomenaríem amor platònic. I la mort és important en el sentit de que, clar, hem de traspassar la vida per arribar al final del camí, a la contemplació de les idees. Llavors la mort genera por, però si s'entén que la mort és un camí necessari per poder contemplar el bé directament, doncs hem de perdre aquesta por. Això donarà lloc en l'evolució del platonisme a un cert ascetisme, a un cert misticisme, no? Unes actituds en els seguidors de Plató, els neoplatònics també, i amb ells vinculats també els primers pensadors cristians i els místics cristians, no? En la separació de les coses materials del cos, de tot allò que sigui material i sensible per allunyar-se, no? I a la vegada acostar-se al món de les idees.